Francesc Castelló i Aleu, fill de Josep Castelló i Teresa Aleu, neix l'any 1914. Al cap de 2 mesos, perd el pare. La mare, amb 3 fills, la Teresa, la Maria i en Francesc, exerceix de mestressa per pujar-los. Va saber conduir amb paciència, constància i un gran amor la fogositat i el notable amor propi d'en Francesc, tant a casa com a l'escola, en aquests anys d'infància. L'any 1929, Francesc perd la mare i viu com a alumne intern i estudia batxillerat als Germans Maristes de Lleida. L'any 1930, es trasllada a Barcelona i es matricula a l'Institut Químic de Sarrià dels Pares Jesuïtes. El canvi d'ambient i les circumstàncies pròpies de l'adolescència provoquen en ell una crisi de fe. Animat pel pare Román Galán, jesuïta, que li és un gran suport acadèmic i humà, practica uns exercicis espirituals que marquen una nova etapa en la seva vida. Ho diu ell mateix: m'han produït una saludable reacció. Des de molt jove, Francesc va compartir els seus estudis amb les tasques socials i altruistes que va adreçar als més necessitats d'aquell temps: infants, pobres, obrers. Acabada la carrera de química, Francesc Castelló ingressà com a enginyer a la fàbrica Abonus Cross Societat Anònima de Lleida. A més, imparteix lliçons nocturnes als obrers de la mateixa fàbrica, com també catecisme al barri del Canyaret, extremadament pobre, on hi arriba cada vespre carregat amb una cartera plena de menjar per repartir. El 30 de maig del 36 formalitza unes relacions d'amor amb Maria Pelegrí i Esquerda, a la que estima de cor. Així mateix, forma part de la Congregació Mariana i, posteriorment, s'incorpora a la Federació de Joves Cristians de Catalunya, de la que n'és un activista destacat i valuós. Empresonat el juliol de l'any 1936, passa 2 setmanes a la presó. Condemnat a mort, és afusellat al cementiri de Lleida el 29 de setembre del mateix any 36. Posteriorment, a Roma, l'11 de març del 2001, Francesc Castelló i Aleu és beatificat solemnement com a màrtir de la fe pel papa Joan Pau II. La seva festa litúrgica se celebra el 28 de setembre. Francesc Castelló i Aleu visqué estimant i morí perdonant. Josep Castelló de Lleida i Teresa Aleu de Cornudella, de Tarragona, tingueren primer 2 nenes. Per raons de treball del marit, es traslladaren a la lluminosa ciutat d'Alacant. Allà tingueren un 3er fill, en Francesc. La mare, profundament religiosa i mestra de professió, demanava a Déu que el xiquet fos bo, llest i ben plantat. Com veurem després, les 3 coses li foren otorgades. El nen nasqué el 19 d'abril de 1914. Faltava poc temps per esclatar la Primera Guerra Europea. Encara no havien passat 3 mesos del seu naixement que moria el pare a causa d'una congestió pulmonar. La mare, vídua, es trobava amb 3 fills que li cabien a la falda: Teresina la gran, que tenia 3 anys, Maria la segona, que en tenia 2, i pocs mesos el petit Francesc. Sense l'espòs i el pare, no tenia raó viure a Alacant. La mare, doncs, amb les 3 criatures, es traslladaren a Lleida i en poc temps li sortí una plaça de mestre a la Vall d'Aran, a Vilamòs, al peu de la Maladeta, i després a Juneda, a 22 quilòmetres de Lleida. Per la mare,
aquells plançons eren tres pedres precioses. Deia les veïnes, jo tinc tres brillants. Per poder ser contemplats amb tota la seva resplendor, cal donar-los una bona muntura. I a Francesc li advertia, si tu fossis savi i sant, els d'Alacant se't disputarien. Ni el xiquet ni les nenes, cap nasqué sant. Concretament, en Francesc, de petit, era d'un temperament fogós, irascible, d'un noble amor propi, un xic egoista, i li costava perdonar. La mare, cristiana de soc arrel, bona mestra i pedagoga, modelà l'ànima del fill, amb amor i unes oportunes reflexions, quan venien a tomb. Res de crits ni bufetades, sistema bastant corrent en aquella època. Més aviat utilitzava paraules convincents, vivents exemples i mostres d'afecte. No mimà el fill, ni el malcriar. Li feia veure el punt més rellevant de les seves rebequeries. El corregia per tal que esmenés actituds errònies i incorrectes. De petit, quan sortia de l'escola, en Francesc tenia un mal costum de tirar pedres a les nenes sense consciència del mal que els hi podia fer. Donem-nos el pa de cada dia.
Francesc? Bien, i així com nosaltres perdonem els que ens han ofert. No permeteu que nosaltres caiguem la tentació. Molt bé, tots tres. Vinga, ara agafeu-se de la mà i aneu-se a una jornada. Francesc fou cridat pel superior, el qual li comunicà que la seva mare es trobava greument malalta i que anés immediatament a Juneda, on ella era mestra. Això passava el 21 de març de 1929. En arribar al capçal de l'estimada mare, aquesta sofria un estat de coma tan gran que no reconegué el fill. Unes hores després, Teresa Aleu expirava, deixant orfes a les dues noies i en Francesc. Feia 15 anys que havien perdut el pare i ara perdien la mare. La desolació fou gran. En Francesc s'esforçà per superar aquell dolorós moment i digué a les germanes que, malgrat ser ell el petit, deixaria, si fos necessari, els estudis i es posaria a treballar per tal de ser útil i salvar la situació. No fou necessari. Intervengué una tia paterna, la senyora Maria Castelló i Salué. En Francesc no deixaria els estudis. La tia Maria, amb esforç i generositat, es faria càrrec de les despeses del fill que, acabat el batxillerat, anirà a Barcelona per estudiar a l'Institut Químic de Sarrià dels pares jesuïtes. Era l'any 1930. La tia Maria pagà el lloguer del pis, per bé que el seu nebot es beneficiara d'una beca pel que fa als estudis. Com a lliure, Francesc es matricula a la Universitat Civil. Tot i que el prestigiós director de l'Institut Químic, pare Victorià, havia comunicat a la tia Maria les qualitats intel·lectuals del nebot, els exàmens que va fer per l'ingrés a la universitat no passaren d'un justet aprovat. Fou més tard, a la Universitat d'Oviedo, que va acabar la carrera amb diversos excel·lents. Era l'any 1934 i el nostre estudiant només tenia 19 anys, de manera que, en menys de 5, feu el peritatge químic a Sarrià i aconseguir la llicenciatura a la Universitat d'Oviedo. Durant aquests anys a Barcelona primer i a Oviedo després, Francesc, algun cap de setmana, es traslladava a Lleida per visitar les germanes, la tia Maria i alguns amics. No crec que trigui gaire l'hora. La darrera carta ens deia que el dissabte pròxim, és a dir avui, agafaria el primer tren. A mi m'agrada que vingui en Francesc, encara que sigui més petit que nosaltres. Es fa de pare i sempre està de bon humor i ens fa riure. Fins i tot supleix la mama. De vegades és seriós i enèrgic com ella, però ens estima tant com ella. Fixa't en les cartes que ens fa. Sempre ens pregunta com estem, què fem. Inclús ens diu com ens hem de comportar en qualsevol problema que es presenta. Ai, ens recomana la lectura de l'Evangeli. Fins i tot ens diu com hem de resar. I això no és freqüent en el jovent d'avui. I encara menys en els nois i noies que estudien a Barcelona. I a la porta! I sobre Maria de Sei! Hola, Maria! Hola. Francesc, quina estona que t'esperaves! Deixa'm la mà, deixa. Esteu aquí, esteu aquí. Vols vendre alguna cosa? Porta'm una gasosa, tinc set. Sabeu, ha arribat amb retard.
que el tren ha sortit tard de Barcelona a causa d'una vaga de ferroviaris. La cosa cada dia es posa pitjor. Què vols dir? Doncs que els estudiants són empaitats pels Mossos d'Esquadra pels carrers. I com ho veus? Malament. Els polítics són mítics de macos a les masses. Jo no entenc res de política. Jo tampoc. Francesc, parlem d'una altra cosa. Com t'han anat els exàmens parcials? Regular. Podrien anar més bé. No t'entenc, xiquet. Vull dir, que ha aprovat totes les assignatures, però que no he tret cap excel·lent. M'entens ara? Col·legi de Mons també passava igual. I a la pensió? Vius amb els jesuïtes? Qui planta la roba i el fa aquí? Què fa dinar i el suport? Us ho haguera dit en una carta. Visc en el pis d'una senyora que em buscaren els jesuïtes de l'Institut Químic. Sort en tinc d'ella. M'ho fa tot. I et cobra més? Doncs cobra el que és just. Aquí no podrem pagar mai prou, és a la nostra tia Maria. Des que moria la mama, el Sarcia, ella ens ha fet i ens fa de mare tots tres. A mi cada mes m'envia uns diners per pagar la pensió, i mai fa tard. Ahir la trobarem al carrer Major. Li diguem que ens venies a veure i ens diguem que vindria. Doncs em vindrà com anirà el vint. Li demanaré a veure si em pot comprar un parell de pijames i potser una dotzena de mocadors. També m'agradaria una motxilla nova per anar a la muntanya. Encara recordo quan he menjat a casa. Alguna vegada t'havies escapat de nit, contemplar la neta volta del cel, la lluna i les estrelles. Ai, la contemplació de la naturalesa ens apropa a Déu. Ja m'hi m'encanta, és veritat. Quina casualitat, truquen a la porta, no sé. Hola, Francesc! Com estàs, fillol meu? Ui, et veig més prim, eh? I jo cada dia la veig més bonica. Oh, és que ara feia molt de temps que no ens havíem vist. Ai, he sentit que per Barcelona les coses no van gaire bé. Les dretes i les esquerres no s'entenen, oi? Com sempre. Tu, tanca't a casa i estudia. Per cert, com et van els estudis? Regular, tia. Podrien anar més bé. M'he fet a mi d'un pare jesuïta jove. Si em recomanen amb ella a la Universitat d'Orient. Perquè a Barcelona, tant a les aules com al carrer, respira mal ambient. I que es perd el temps en lluites polítiques. Tia, la cosa s'està posant greu. Què vols dir amb això? Doncs que els obrers contra els empresaris, ja els hi deia abans. Molts jesuïtes de l'Institut Químic van vestits de seglar per ocultar el seu estat religiós. Tieta, tu saps que a Lleida pertany a la Congregació Mariana. Sí. Que darrerament m'he fet de la Federació de Joves Cristians de Catalunya. Doncs tot això teniu, tieta. Entrem una guerra civil. Francesc, fa més que te'n vaig d'haver d'acabar la carrera i que no et mati. I ara, nena, no digues ximpleries. Francesc, a veure, com es diu aquest jesuïta amb qui t'has fet amic? Roman Galà. Ens va convidar uns amics a fer exercicis espirituals. Ens vam apuntar un grupet de l'institut. No em vaig perdre ni una sola reflexió, ni una paraula, tieta. Uns predicats exercicis de Sant Ignasi, oi? Sí, i Sant Ignasi comença per posar el principi i fonament de l'home, que ha estat creat per servir, lloar Déu i salvar les ànimes. No parla d'altres coses que fer. També en parla. Diu, per exemple, tot el que depèn de nosaltres. Us explico. No hem d'estimar més la riquesa que la pobresa, l'honor que el deshonor, una vida llarga que curta. Tieta, els exercicis espirituals han estat uns dies de pau i joia interior en els quals s'ha obrat en mi una saludable reacció. El pare Roman ens ha fet descobrir a Crist que tieta. Preferiria morir abans que renegar. Ai, quan parles d'aquesta manera em recordes molt a la teva mare que els alcia. Ai, ella també era una enamorada de Jesús i una devota de la Mare de Déu. Bé, Francesc, et falta alguna cosa per Barcelona? Potser alguna peça de roba? Uns mocadors i algun pijama, si pot ser. Ah, molt bé. Doncs jo mateixa t'ho compraré aquí a Lliga, no pateixis. Aniré a Can Josa. Demà vens a casa i et donaré uns mocadors marcats i un parell de pijames. Ara he d'anar a fer uns encàrrecs. Mira, de moment,
té aquests diners per a pagar per acabar de pagar el lloguer del mes. I si anessis a Oviedo, recorda primer de passar per Lleida. Jo també vull pagar tot el que faci falta allí. D'acord? Fins demà, Francesc. Adéu. Adéu, nanes. Fins demà. Adéu. Gràcies. La nostra tieta és una santa, oi? Recorda molt a la mama. Com ha dit ell? Del seu. I tant. Jo recordo que el Francesc la mama feia passar per la l'adreçador. Una vegada juntares amb uns altres nois per robar figues. T'enfilares i es trenca una branca. I et caigueres de nassos a terra. I et fes un trenc al cap. La mama et curà la pell. Però el rei ha penjat. Però després et feu un petó. Doncs jo me'n recordo una vegada que tirares una pedra a una nena petita i li feres mal. La mama et digué, ara que li has fet el mal, fes-li bé i demana perdó a la mare i a la filla. D'això sí que me'n recordo. I me'n recordaré sempre. Vaig fer mal a la nena i la mama em va obligar que la curés amb una gassa perquè ja que havia sigut jo qui havia fet el mal, li fes-li bé. I em va dir, demana perdó, que un dia pots necessitar-lo, ni que et matessi. La mama ens estimava. La tieta Maria ens ha dit que la mama era molt devota de la mare de Déu. Potser per això tu, Francesc, pocs dies després de morir ella volgueres que tots tres hostes ens consagréssim a la Verge. I feien, us en recordeu? Sí, i recordo que fores tu qui ens consagrà la mare de Déu. Quants records tenim de la mama, tot i que va morir massa jove. Jo l'havia sentit dir, val més una vida plena que llarga. Potser així també serà la nostra vida, la meva. A mi també m'agradaria més aviat una vida plena que llarga. Escolteu, ara me'n vaig perquè tinc una reunió a la Seu d'Acció Catòlica. Veig que teniu un quadre molt bonic aquí de la Mare de Déu. Escolteu, per què no ens consagrem de nou a ella? Avui, com ho vam fer quan va morir la mama, no sabem què ens pot passar. Sí, sí, jo sé una esperma. Encara conservem la primera treballa que tu vas escriure. Mira si em fa de temps. Porta-la a fer-me la mateixa. Repetiu mentalment el que jo dic. O Verge i Mare de Déu, compassiva i amorosa, a vos ens consagrem i ens oferim com a fills vostres. Us demanem que, com a orfes que som, vulgueu fer-nos de mare, vos mateixa. Vetlleu i ajudeu-nos com ho fa qualsevol mare dolça de la terra. Sigueu per a nosaltres mare amable i admirable, mare del bon consell, causa de la nostra alegria. Estel del matí, reina de la pau. Mare, aquí teniu els vostres fills. En vos, mare, hem posat la nostra confiança i mai més quedarem confusos. Amén. Francesc Castelló, en un moment de la seva vida, s'enamorà d'una noia, la Maria Pelegrí i Esquerra, de Cal Ferrer Ric, de Soberàs. El Francesc d'aquest temps era un jove educat i sense afectació, amb una gran gentilesa envers tothom, alegre i comunicatiu, ben segur que hauria obtingut el sí de moltes noies de Lleida. La Maria fou la més petita de 7 germanes, d'una família de bona posició social, i de més bona tradició cristiana. Era de caràcter un xic retret,
que només en la intimitat se li descobria un humor delicat i de bona pasta. És a dir, ben diferent del tarannà de Francesc, obert, jovial, alegre i comunicatiu. Malgrat algunes diferències, coincidien tots dos en la rectitud de comportament, en el tracte gentil, en la noblesa d'ideals. Per altra part, la Mariona físicament era atractiva, alta d'estatura i d'un encant que inspirava serenitat i pau. Tenia inquietuds espirituals i estava inscrita en aquell temps a l'Acció Catòlica de Lleida. En Francesc estava convençut que la Mariona era una noia de la mateixa manera de ser que ell i que podia satisfer les seves ànsies de felicitat. Però sabia que un altre noi la rondava. Calia estar atent i precipitar un xic les coses. Tots dos acceleraren les intencions i els propòsits. El 30 de maig de 1936 formalitzaren les seves relacions. Des d'aquest moment seran promesos. En Francesc li regalà aquell dia una medalla escapulari d'or i una fotografia molt difosa posteriorment. El dia 1 de juliol de 1936, Francesc iniciava el servei militar obligatori en el quarter d'infanteria del Castell de Lleida, com a soldat ras de complement. A la caserna s'hi presentava pels exercicis militars i per als serveis que li foren assignats. En uns moments difícils en què no se sabia per on es decantaria els governs de Madrid i de la Generalitat de Catalunya, república agnòstica o dictadura militar. En Francesc vivia amb les seves germanes. Combinava les obligacions militars amb unes hores diàries a l'empresa industrial Abonos Químicos Cross, Societat Anònima, on fou admès amb un contracte de treball. Els caps de setmana es dedicava a activitats apostòliques i socials en barris pobres i marginals. I encara li quedava temps, com qualsevol parella d'enamorats, per trobar-se i passar unes estones agradívoles i felices amb la Mariona. Estones que mai oblidarien ni ell ni ella. Sí, molt. La federació, a més, edita un diari que es diu Flama.
I nosaltres, els joves, el difonem pels carrers. Però l'altre dia el subjecte, al veure que el diari que li oferia era catòlic, l'agafar, el mirar, l'escopir i el tirar a terra. Però jo li vaig dir a un amic meu, no et preocupis per això. Fixa't en tots els que se l'han posat a la butxaca. La nostra sempre no serà de barri. Una cosa que em preocupa. M'han dit que la Federació de Joves Cristians de Catalunya és un partit polític, si més no, un moviment independentista. Ni una cosa ni l'altra, Mariona. La Federació és un agrupament de joves cristians i res més. Mira, ens diuen fedogistes, una paraula molt poc afortunada perquè es confonen feixistes. Nosaltres no som feixistes. Bé, deixem-ho estar. Escolta, Francesc, a tu t'agrada caminar. Vull dir que ets excursionista, boy scout... Fas de guia a grups de nois i noies. No tens por de res. Ets decidit i a voltes una mica arriscat. No serà tant, Mariona. Mira, a mi m'agraden els boscos, els ocells, les nits amb clara lluna, les fonts, els arbres, les muntanyes... És que són tantes les meravelles de la creació. Escolta, hi ha un salm del profeta David que diu: les muntanyes ens parlen de vos, Senyor. A mi m'agrada tot. Però encara m'agrada més tu. Ja sé que m'estimes, Francesc. També t'estimo. Però escolta, el cap de setmana passat esdevingué un fet del qual et volia parlar. Em refereixo a l'excursió que fem amb de Molins. I que passarem per Cornudella, Siurana i Montsant. Ah, això mateix. Tu coneixes els camins. Però de vegades, en lloc d'anar al davant, t'anaves retardant al meu costat. Doncs que algú ens feu un crit d'atenció, ja que no sabíem per on havíem d'anar si tu no els indicaves. Per damunt de les nostres amoretes i moixanyes, calien de posar el servei als altres. Vols dir això, oi? Sí, sí, vull dir que no es vol mirar-se massa un mateix. Tens tota la raó. L'amor és servei i donació als altres. Jesucrist morí i donà la vida perquè el perseguiren injustament. Oblidem la transcripció al demoni. Escolta, Francesc. Què entens per amor en una parella que ha formalitzat el seu compromís, com ara nosaltres? Com han de ser les nostres relacions, les nostres mirades? Les nostres mirades... Doncs, mira, que els nostres ulls mirin en una mateixa direcció. Hem de reflectir la pau d'una bona consciència. Que tu i jo sapiguem cloure les parpelles per trobar-nos més bé. Que mai no tanquem la misèria. Les papelles a la miseria dels pobres. I encara que de més. Que tu i jo sapiguem estimar i perdonar-se. Francesc, jo et voldria estimar més que a mi mateixa. Si jo també et voldria estimar més que a mi. No crec que això sigui cap desordre ni que cap. Escolta, vols que et reveli un secret? Sí, Francesc. Quan vaig fer els exercicis espirituals, ens van dir unes paraules que em van commoure tot junt. No les oblidaré mai. No. Diu Jesús: un manament nou us dono, i és que us estimeu els uns als altres com jo us he estimat. Mariona, per damunt teu i meu estimem tots dos a Jesucrist. Que ell mereixi la nostra vida i el nostre amor. T'estimo, Mariona. El dia 1 de juliol de 1936, en Francesc Castelló havia ingressat com a soldat ras de complement a l'exèrcit. Mancaven solament 16 dies per a l'aixecament militar que havia de portar a Espanya una guerra civil, fratricida, de pèssimes conseqüències. En una ocasió, Francesc assistia a una lliçó teòrica quan l'oficial instructor, Gil Otero,
es permeté proferir paraules i bromes contra la religió catòlica. En francès s'aixecà i va recriminar aquella actitud, cosa que provocà les cires i un alè de venjança en el militar. La represàlia vindria pocs dies després, quan l'oficial militar es feu àrab de Lleida, de la situació republicana, i donar ordre de detenció i posterior tortura de Francesc. La primera presó a què fou empresonat Francesc va ser en un angle del claustre gòtic de la Seu Vella. Aquest racó, mancat de ventilació i de llum, no reunia les condicions més elementals d'higiene. Allà s'hi van acumular detinguts tillats de no ser afectes a la revolució i suspectes de gent de missa. Malgrat que en aquells dies de barbàrie els homes més valents se sentien acovardits, no fou així en l'ànima de Francesc Castelló. Procurava enfortir en la fe i en l'amor de Crist a companys de la Federació de Joves Cristians que havien estat detinguts com ell. El 12 de setembre fou traslladat a la presó provincial. Aquí pogueren visitar-lo les seves germanes, que aprofitaven l'ocasió per lliurar-li queviures i portar-li roba neta. També tingué la sort d'alternar amb un sacerdot detingut, mossèn Josep Vallès, amb el qual Francesc feu la seva darrera confessió. El mossèn no pogué contenir les llàgrimes i li digué: «Fill meu, vés-te'n confiat i tranquil, que un àngel com tu no pot estar més a la terra». Entre altres, Francesc rebé en la seva cel·la un jove fejosista com ell, que es deia Josep Anglès. Tots dos mantenien llargues converses de mutu confort. Un dia li comunicà que probablement ell seria condemnat a mort per un tribunal del Front Popular. Hola, Francesc. Parla fluix, que no sentim què dir. Què fas aquí, Josep? És que també estàs detingut. Sí, igual que tu. Per ser membre de la Federació de Joves Cristians. A mi em condemnaran a mort. Què dius ara? Això és impossible. Per quina causa? Per catòlic i rebel. Rebel? Tu, Francesc, rebel, no t'entenc. Escolta, tu saps que feia el servei militar, oi? Doncs no fa gaire, en una lliçó teòrica, un oficial instructor va permetre proferir paraules i bromes contra religiosos. Jo em vaig aixecar indignat, li vaig dir: demano al senyor oficial a que es dediqui a fer el que és la seva feina i deixi de ferir els sentiments religiosos dels creients. I ho demano en virtut mateixa de les lleis de la República. Pare, ser molt valent. I conseqüent el nom me va fer, Josep. Però clar, les meves paraules van caure com una gerra d'aigua freda. No era normal que un oficial ras parles així a un oficial superior. I quan es feu seva la situació política i el control total de la caserna de Lleida, mira, vingué a mitjanit i amb renecs, insults i cops de culata ordenar la meva detenció i el meu empresonament. Entenc ara la revenja d'aquest militar. Darrerament han passat coses molt grosses a Catalunya. I a Lleida, els d'aquests fejosistes i revolucionaris s'han fet amb el poder i comencen a assassinar a membres de la Federació de Joves Cristians. Gent de missa, cristians com tu i jo. Ja ho sé, Josep. I d'aquesta presó han sortit alguns presos i diuen per aquí que han estat afusillats. Mira, l'altre dia em vingué a veure un cosiment d'idees revolucionàries, ara és un peix gros del comitè de la FAI. Doncs mira, em comunicava les acusacions que fessin contra mi. Què són? Perquè sóc home de missa, perquè faig propaganda catòlica i perquè pertany a la Federació de Joves Cristians de Catalunya. Ell el que em proposà és que jo redactés una carta on digués que precisament no faig cap d'aquestes coses, que pertany a la federació, que no vaig a missa i que no faig propaganda. Ell, amb aquesta declaració, faria els passos pertinents per alliberar-me. No saps què li vaig dir? No ho sé. Pepe,
Si has vingut perquè faci un pas enrere, has fet feina inútil, ja te'n pots anar. I clar, sortir d'aquí convençut de que no hi havia res a fer i que per tant em mataria. Josep, què millor que morir per Crist? Francesc, admiro el teu, la fe i el teu encoratjament. Tant de bo jo tingués tant de fer. I els altres presos, com es troben? Ja de tots. Jo em dedico a confortar els que veig més abatuts i afligits i els que trobo pel camí de la desesperació. Però sobretot, els mostro una gran confiança en el Crist que ens ha redimit i salvat. I pel que fa a mi, estic tranquil. Perquè sé que ara aniré a una casa que ha anat a preparar-me el Senyor Jesucrist per a mi. I perdona, Josep, com ho feu el mateix Jesús des de la fe. Perdonar? Perdonar potser sí, però oblidar? Mira, quan era petit m'agradava tirar pedres. I recordo que un dia sortí d'estudi, li vaig tirar una pedra a una nena i li vaig fer mal. I la meva mare em digué, ja que li has fet el mal, ara cura-la i fes-li el bé. I demana per tot, que un dia pots necessitar-la. Aquell dia vaig demanar perdó. I certament avui l'ofereixo. I ho saben les teves germanes que volen condemnar mort? Tinc entès que sí. I no han fet res per tu? L'altre dia, la meva germana, em va veure un milicià i va dir, per què voleu matar el meu germà si no ha fet res de mal? El milicià li va contestar, que el teu germà té una atracció tan forta que si no l'aturem, arrossegarà tots els que venen darrere seu. Quina paradoxa. És ben cert que tens traça de fer addictes, però no pas per una ideologia política, sinó per el seguiment de Crist. Tens raó, però amb tot, sense esforç i pregària, no es poden guanyar ànims per al cel. I pel que em deies de les meves germanes, els he escrit una carta a cada una, i una altra a la tieta, i al pare Roman, i a la meva promesa, a la Mariona. A tots els explico com em sento, el que visc i sobretot el que espero. Però els dic que no estiguin tristos, sinó que estiguin feliços, com jo n'estic. ¡Desalojen las celdas! ¡De inmediato! Francesc, ens han deixat parlar ben poca estona. Al cel ens podem veure. Que pare, t'esperaré. Populars, que es van formar per a jutjar molts ciutadans, sobretot durant els mesos de la Guerra Civil de 1936-39, formen un dels capítols més ignominiosos d'aquella contesa entre germans. L'odi entre els dos bàndols s'havia desfermat i l'acusat no tenia drets de cap mena. El judici de Francesc va ser el mateix dia de la seva execució, el dimarts 29 de setembre de l'any 1936. Aquest dia, en Francesc, junt amb altres detinguts, foren portats de la presó provincial a la Paeria, on actuava el susdit Tribunal Popular. Eren cap a les 4 de la tarda. El nostre jove anava amb mànigues de camisa. El president del tribunal, un ferroviari que tenia la missió d'ajuntar vagons i que li fou donat la titulació de la justícia, li feu unes preguntes que Francesc va respondre correctament. Declarà sense embuts que era catòlic i militant de la Federació de Joves Cristians de Catalunya. En sentir això, el fiscal demanà pena de mort i el president la confirmà. El condemnat va rebre la sentència amb un rostre serè i lluminós. En certa ocasió, Francesc havia dit: «Abans em mataran que jo em desdigui del que crec». I així fou. Amb les seves declaracions,
veuria complert el desig de morir per Crist. Havia temut, i ho havia manifestat, més d'una vegada, als companys de presó que la condemna és sometés en qüestions polítiques, com la de tenir relació amb partits feixistes. Morir per aquestes raons hauria estat ben trist per a ell. Per això, se li va enxamplar el cor quan conegué la pena capital. Li era donada per haver confessat fermament que era catòlic. Ara sí que seria un veritable màrtir, per haver confessat la seva fe. La sentència es va fer pública per mitjà d'un comunicat, fixat a la porta de la paeria del carrer Major. Així és com es va difondre per la ciutat i en foren assabentats els familiars. Una onada de terror i d'indignació va córrer sense que ningú tingués ocasió de presentar una apel·lació ni la més petita queixa. No hi hagué res a fer sinó plorar en la soledat. Joan Castelló i Aleu. Poso. Francesc Castelló i Aleu. Present. Contesti a les preguntes que li faran el senyor fiscal i el senyor defensor. El senyor fiscal té la paraula. Gràcies, senyoria. Francesc Castelló Herrera. L'acuso de pertànyer a un partit feixista. Que contesta la cosa? Que és fals. Jo no sóc feixista. No he militat mai en cap partit polític. Se li han trobat a casa seva i a la seva feina llibres escrits en alemany i en italià, el qual demostra que vostè té contacte amb l'Alemanya de Hitler i amb la Itàlia de Mussolini. Concretament, perdona, aquí a les dues mans tinc un diccionari de la seva propietat que és alemany i uns fulletons en italià que contesten aquestes proves acusatòries. A casa i a la fàbrica on treballo només hauran pogut trobar llibres d'estudi. Per la meva condició de químic estudiava les llengües italiana i alemanya. Exigides a la casa Gros. I com que a Lleida no hi ha cap acadèmia que ensenyi aquests idiomes, vaig comprar un diccionari vell castellà-alemany. I algunes emissores de ràdio enviaven fulletons sobre arbres fruiters. I no hi havia cap altre fall que el de perfeccionar-me en la meva professió. És cert
que pertany a la Federació de Joves Cristians de Catalunya. És cert, però això no és res que vagi en contra de la llei. La Federació de Joves Cristians no és cap partit polític, ni de dretes ni d'esquerres. Els partits polítics divideixen els ciutadans, mentre que nosaltres, els de la Federació, els mal anomenats fedogistes, lluitem per a unir a tots els homes sota un mateix Déu. Bé, deixem-nos d'històries. És cert que els fedogistes sou uns exaltats i que avorriu el sexe femení? No és cert. El jove fedogista és alegrement pur i proclama la concepció cristiana de la família. Dignifica el seu amor. Respecta l'honor de la noia. Això ho procuro fer jo amb la meva promesa a la Mariona. Senyoria, ho considero provat per la pròpia confessió de la Rosana que aquest és catòlic fedogista, que ha parlat públicament de les seves idees del catolicisme, que és propietari de llibres escrits en alemany i en italià. Només la confessada pertenença a la Federació de Joves Cristians de Catalunya ja és mereixedora de la pena de mort. I per tant, s'aprova això per fi, que Francesc Castelló i Aleu està unit amb la dreta burgesa, que per tant és enemic de la classe obrera. Repeteixo, senyoria, és enemic de la classe obrera. En conseqüència, demano per ell la pena capital. Molt bé. El defensor de la paraula. Amb la Dania. Francesc Castelló, és cert que el diccionari i els bulletons que ha mostrat el fiscal no tenen cap context polític, sinó que són una edició anterior, fins i tot, a quan van pujar Hitler i Mussolini al poder. És cert. Es pot comprovar llegint-los que són un simple diccionari vell i alguns bulletons sobre agricultura. No tenen res a veure amb la política, només amb la tècnica. Digues més clarament, per quins ideals lluiteu els fedogistes? A nosaltres ens apassiona Crist i ens il·lusiona implantar el seu regne a la terra, un regne de justícia, de pau, de veritat i d'amor i de perdó entre els homes. És cert per a tu que el fet de ser catòlic ha significat, a part de la teva ignorància espiritual, el que hagis treballat pels pobres, per molts barris de Lleida. És cert. He dedicat totes les hores que he pogut a ajudar aquells que ho necessitaven. I ho tornaria a fer. President, demano per a Francesc Castelló i Aleu doncs l'absolució. Doncs suposades proves que ha presentat el fiscal no aporten res que pugui provar que l'acusat hagi comès cap delicte, i menys que aquest s'hagi de castigar amb la pena capital. Acusat, voleu afegir una cosa més? No és necessari. Tot està molt clar. Molt bé. Així doncs, es dona per acabat el judici. En aquest moment ja puc dictar sentència in voce, de viva veu, amb els següents termes. Vist els fets amb aquest acte i aportades les proves que ha exposat el fiscal i escoltats els arguments de la defensa, i analitzant també la conducta i el comportament de l'acusat en aquest procediment, no havent-se donat
en cap moment de tractació de les acusacions fetes contra ell i acceptant, per altra part, les seves inclinacions catòliques i la seva pertenència als joves cristians de Catalunya, a la Federació de Joves Cristians de Catalunya, per tothom coneguda per les seves activitats contra la classe obrera. Aquest tribunal resol condenar a Francesc Castelló i a Leu amb la pena capital. Mort per afusellament. Aquesta sentència és ferma i inapel·lable i es dona a Lleida el dia 29 de setembre de 1936. S'aixeca la sessió. Podeu abandonar la sala. El mateix dia que Francesc Castelló li fou comunicada la pena de mort, va escriure unes cartes als seus més íntims parents i amics, que s'han conservat i han arribat fins a nosaltres. Amb aquestes cartes tenim la gran sort de conèixer la seva reacció i disposició en ser-li comunicada la sentència fatídica. Acabat el judici i abans d'executar-se la pena capital, en Francesc, amb la força de l'Esperit de Déu, procurà donar ànims als seus companys, que també havien estat condemnats a mort. En aquelles curtes hores, Francesc rumiava i s'imaginava com seria Lleida del futur. Una Lleida que tant estimava. Els seus carrers i places, el riu Segre, el camp i la indústria, els monuments i la seu vella, i sobretot la seva gent. Delerava pel futur perquè regnés la pau, la llibertat, el benestar i el progrés en tota la ciutat. Que va escriure en Francesc van adreçades a les seves dues germanes, a la tieta Maria, a la seva promesa Marione Pellegrí i al seu director espiritual, el pare Roman Galán. Francesc escriu amb llapis en uns fulls arrencats d'una llibreta perquè no disposa de res més. Tots són sentiments i expressions assenyades que desitja aquells que més estima. A les germanes i a la tieta Maria recomana repetidament que no plorin, sinó que estiguin contentes com ell està. Implora perdó dels seus errors i pecats i dona gràcies a Déu de tot. Al seu amic i confessor, pare Roman, li diu que pregarà per ell des del cel. I a la Mariona, la promesa expressa l'amor que li té, de feliços que haurien estat, de que estigui orgullosa d'ell per l'alegria que experimenta com un pressentiment de la glòria que espera. Les germanes, la tieta i la promesa pogueren llegir i comentar les cartes. A nosaltres, avui, ens pertoca un silenci reverent amb llàgrimes de fe. Passeu, filles, passeu. Com us deia, aquí tenim les cartes d'en Francesc. Una és per nosaltres i l'altra va adreçada a la seva promesa, la Mariona. I què les va portar, tieta? Bueno, doncs les he trobat a la bústia. No sé qui les haurà portat, perquè aquesta setmana els cartes fan vaga. Ai, a la porta! Ja no ho sé, aquí. Les
Pots escoltar la que el nostre germà s'escriu a la tieta i a la l'altre? D'acord, però llegeix, llegeix. Vinga, llegeix. Diu així. A les meves germanes, Teresina i Maria Castelló i Ara, i a la meva tia Marina. Estimades, acaben de llegir-me la pena de mort. I mai he estat més tranquil que ara. Tinc la seguretat que aquesta nit estaran els meus pares al cel. Allí us esperaré a vosaltres. La providència de Déu ha volgut escollir-me a mi, que és víctima dels errors i els pecats fets per nosaltres. Jo vaig amb gust i tranquil·litat a la mort. Mai com ara tindré tantes possibilitats de salvació. Ara ja s'ha acabat la meva visió de la nostra vida. Ofereixo els sofriments d'aquesta hora. No vull de cap manera que em ploreu. És l'únic que us demano. Estic molt contenta. Us deixo amb aquesta vida a vosaltres que tant us estimava. Però ofereixo a Déu aquest afecte i tots els lligams que em pretenen a Déu. Teresina, sigues valent. No em ploris. Jo sóc el que he tingut una sort immensa, que no sé com agrair-te. Perdona les penes i els sofriments que t'he causat involuntàriament. Jo sempre t'he estimat molt. No vull que em plori, m'entén? I a tu, Mari. Però si hem escoltat. I tu, Maria, pobra germaneta meva, tu també seràs valenta i no et colpirà aquest cop per a mi. Si Déu et dona els fills, te'n us diu petó de part meva. Del seu oncle, que s'estimarà des del cel. Heu acunyat una porta a la sort. D'ell espero que serà la vostra ajuda en aquesta vida i sabrà substituir-me. Acaba la carta amb unes paraules adreçades a la mi. Adreçades a mi? Fill meu, i què em diu? Llegeix-la. No sé si podré. Escolteu. Tia, en aquest moment sento un agraïment profund per tot el que ha fet vostè per nosaltres. Dintre uns anys ens trobarem en el cel. Sàpigui gastar-los amb generositat de tota mena. Des del cel pregarà per vostè aquest que tant l'estima. Acaba la carta un altre cop als nostres parents i alguns amics seus. Ens diu que molt content i que se'n recordarà de nosaltres un altre dia. I signa la carta amb el sol. Teresina, no ploris. I t'has de fer-te demanar en francès. Que no ploris. Ara escoltem el que t'hi va dir. Sí. No sóc qui em diu. I menys després de ser condemnat a mort. Jo havia rebut moltes cartes d'ell. Les conservo totes. I no paro de llegir-les. Ara és una. Segurament l'última. Escriu després de ser condemnat a mort. Faré un esforç per llegir-la. Sí, Mariona. Mariona, pots dir la decisió? No, gràcies. Tinc el pressentiment que en francès m'ajuda. Veig que està escrita en llavis per la vostra. Diu així. Estimada Mariona, les nostres vides s'han ajuntat i Déu ha volgut separar-les. A ell ofereixo, amb tota la intensitat possible, l'amor que tinc. Jo sento la teva desgràcia, no la meva. Estigues orgullosa, dos germans i el teu propi. Pobre Mariona! No, Francesc, per mi, pobra Mario. Nosaltres, un germà, i tu dos germans i el teu primer. Però no ploris, continua llegint. Mariona, em passa una cosa estranya. No puc sentir cap pena per la meva sort. Una alegria interna, intensa, forta, m'envaeix. Voldria fer-te una carta trista de despedida. Però no puc. Tot estic envoltat d'idees alegres com un pressentiment de la glòria.
parlar-te del molt que t'hauria estimat, les tendreses que et tenia reservades, dels feliços que haurien sent. Però per a mi, tot això és secundari. He de donar un gran pas. Una cosa de dir-te, casa't si pots. Jo des del cel beneiré la teva unió i els teus fills. No vull que ploris, no ho vull. Estigues orgullosa de mi. T'estimo, Francesc. Certament que t'estima, Maria. Alguna vegada que havia sentit que en Francesc que molt perquè havia fet la teva màxima il·lusió. Jesucrist i la Federació de Joves Cristians de Catalunya han donat sentit a tota la seva vida. En Francesc, el meu estimat, ha viscut estimant i estic convençuda que morirà perdonant. Després d'escoltar la sentència de pena de mort, en Francesc mostrava una expressió serena i una pau interior que estalluïa en la seva mirada, talment com si li anunciessin la glòria del cel que poques hores després aconseguiria. D'aquesta alegria en feu participar els altres condemnats. Tots junts cantaren l'himne de la perseverància que diu: amunt, germans, fem nostra via. Jesús, rei nostre, ens va al davant. Amunt, que és el camí d'un dia. Amunt, germans, pugem cantant. Pugem cantant, que ja amb la mà toquem el cim. Pugem cantant amb veu serena l'himne sagrat de nostra fe. I en arribar a la carena, veurem un cel pur i serè. Els vols de les 11 de la nit, els condemnats foren trets de la paeria i traslladats amb un camió al cementiri de Lleida. Pel camí, Francesc va demanar als guardes si podien cantar. No hi van posar cap obstacle. Ells entonaren el Crec en Déu de mossèn Lluís Romeu. En arribar i entrar al cementiri, els feren posar un al costat de l'altre amb en Francesc al mig, tranquil i serè, amb les mans juntes. Els seus ulls mostraven plena consciència d'aquell moment decisiu. Eren exactament 11:45 de la nit. Francesc fixà la seva mirada amb una expressió d'amor i de perdó vers els que formaren el piquet. Un moment, sisplau. Us perdono a tots. I fins a l'eternitat. El dia 11 de març de 2001 va ser un dia històric per la diòcesi de Lleida. Francesc Castelló i Aleu fou beatificat pel papa Joan Pau II, juntament amb 234 companys màrtirs provenients de diferents indrets del món. A la mort d'en Francesc Castelló es podia donar per a complert allò que el sacerdot que havia rebut la seva darrera confessió li havia dit: tinguis confiança, fill meu, que un àngel com tu ja no pot estar més a la terra. Ell tenia plena confiança en l'amor incondicional del Pare i en la vida eterna que viurà al cel. Francesc Castelló i Aleu fou un jove coherent amb la seva vida, il·lusionat per Crist, lliurat als més pobres i desvalguts,
enamorat de la seva promesa, el jove Francisco Asterió i Arel de l'Acció Catòlica de Lleida. Los testimonios que nos han llegado hablan de personas honestas y ejemplares cuyo martirio se dio unas vidas entretejidas por el trabajo, la oración, el compromiso religioso de sus familias, parroquias y congregaciones religiosas. Muchos de ellos gozaban ya en vida de fama de santidad entre sus paisanos. Recibió junto a sus dos hermanas Teresa y María una excelente educación cristiana de su madre. Ella había pedido a los cielos que su hijo fuera muy inteligente y santo. Su corta pero intensa vida aparece toda ella como una preparación para la gracia del martirio que Dios le tenía reservada. Como cristiano joven y militante, es un gran modelo para todos los jóvenes. Dedicó su tiempo y sus cualidades al apostolado como miembro de la Federación de Jóvenes Cristianos de Cataluña, compartió su cultura y sus bienes materiales con los desheredados. Y cuando llegó el momento supremo de confesar heroicamente su condición de católico, se manifestó fuerte, sereno, muy alegre, piadoso y edificante.